Som gent d'un lloc molt especial i sabem que els productes del camp d'aquestes illes són excepcionals perquè tenen el gust de la nostra terra, l'aroma del nostre aire i la puresa de la nostra aigua. Per això triem carns de les Illes Balears, perquè tenen el gust que no podem trobar altres productes càrnics i són el suport de moltes famílies que viuen del camp, que mantenen el paisatge i ens omplen el rebost. Carns i embotits de les Illes Balears. Som el que mengem. Triant local.